Ous de xocolata negra, xocolata amb llet i xocolata blanca aptes pels al·lèrgics als làctics. Mones artesanals sense gluten, sense ous, sense fruits secs i 100% vegetals. Així és com elaboren els pastissos i altres productes dolços i salats a l'Obrador Tot d'Una. Són els primers a comercialitzar aquest tipus d'aliments a Catalunya, Espanya i fins i tot a França i Alemanya. Realment es necessita un producte així i no existeix. I els que hi ha a nivell industrial utilitzen moltíssims additius, conservants, cosa que nosaltres no en fem servir. Fem un producte com fet a casa. Aquests dies l'obrador funciona a ple rendiment per poder enllestir les mones que els demanen des d'arreu del país. Els pastissos poden ser personalitzats com aquest sàixer. Quan veus un nen de 13 anys que no ha tingut a la vida un pastís perquè té una al·lèrgia a l'ou molt gran i li pots fer aquest pastís, doncs et fa molta il·lusió, no? Amb o sense llet, els pastissers d'aquest establiment de Cardedeu no deixen de banda els clàssics per a les seves mones.